Bona tarda a tothom, benvinguts i benvingudes a l'Aula de l'Aigua d'Aigües Sabadell. Abans de començar aquest acte de celebració del centenari de la Torre de l'Aigua, volem retre un petit homenatge a l'Escola Catalunya per commemorar una iniciativa boníssima que han tingut també per commemorar ells a la seva manera el centenari de la Torre de l'Aigua. Han fet un mural. I què millor perquè ens ho expliquin, que tenim aquí el Pau i l'Edgar, que ens parlaran una miqueta de com ha sorgit aquesta iniciativa i en què consisteix. Doncs si voleu, Pau. I Edgar, endavant. Bona tarda. Nosaltres som l'Edgar i el Pau, dos alumnes de 6è de l'Escola Catalunya de Sabadell, que us venim a explicar una activitat que vam fer per celebrar el centenari de la inauguració de la Torre de l'Aigua. En el seu moment, una mare artista de l'escola ens va fer un dibuix gegant de la Torre de l'Aigua. I aquest any, quan vam saber que es celebrava el centenari de la seva inauguració, vam recuperar el mural i vam pensar de quina forma el podríem decorar. Vam pensar que seria molt bonic que tots els nens i nenes de l'escola, des de P3 fins a 6è, hi poguessin participar i posar-hi el seu granet de sorra. Així doncs, els nens i nenes de P3, P4 i P5 van pintar el cel estampant-hi les seves mans amb el color de blau. Els alumnes de primer a sisè van omplir la torre, els pilars i la teulada, amb cereals, llavors i pasta, com el sègol, la civada, les llenties, fèsols i soja, entre d'altres. Va ser un treball molt laboriós, ja que calia anar en compte a l'hora d'enganxar els llegums i cereals i també a l'hora de penjar el mural. Doncs pesava molt i era difícil de transportar-lo. Finalment, amb l'ajuda del nostre conserge, vam penjar el mural a la paret del vestíbul i vam fer la inauguració amb tots els nens i nenes de l'escola. La directora ens va explicar la història de la construcció de la torre i com és que fa 100 anys la ciutat de Sabadell va tenir la necessitat de construir una torre per fer arribar l'aigua dels pous i del riu Ripoll als safaregos i fonts de la ciutat, esdevenint un símbol per a tots nosaltres. Tots els nens i nenes van estar molt contents i satisfets de com havia quedat el mural que havien fet entre tots i ara, cada dia, quan entrem a l'escola, ens recordem d'aquesta història i del treball conjunt que hem fet entre tots i totes. Moltíssimes gràcies, Pau i Edgar, i enhorabona a l'escola per aquesta iniciativa. I ara sí té la paraula l'Enric Blasco, president del grup CASA. Bona tarda a tots i a totes, i bueno, benvinguts a la seu de la companyia. També estem en un edifici històric, no? Un edifici que neix el 1914, un edifici que va acollir una planta industrial del sector textil que tan arrelat a la nostra ciutat com va ser la Sallarès i Déu. Si em permeteu, faré tres agraïments a l'escola pel mural que ens han fet, no? I per l'explicació. Moltíssimes gràcies. Doneu l'agraïment al conjunt de la comunitat educativa de l'Escola Catalunya. També dos agraïments molt especials perquè avui ens acompanyen familiars directes dels nets de l'arquitecte i l'enginyer que van donar peu a la icona de la nostra ciutat, com són la família Renom i la família Isard. Per tant, gràcies per compartir aquest espai d'homenatge d'aquest 100 aniversari avui amb nosaltres. Bé, estem de festa, no? Estem de festa a Aigües de Sabadell perquè tot just fa 100 anys de la creació del símbol de la nostra ciutat i de la Torre de l'Aigua. I per això estem avui aquí, no? I estem fent una sèrie d'actes, d'activitats que van en aquesta, que durem a terme durant els propers mesos en la línia d'aquest homenatge, no? Tenim un logotip especial que hem creat, tenim activitats a desenvolupar durant el mes de juny pel conjunt de la ciutadania, hem habilitat un espai que ens hagués agradat d'estar aquí, però òbviament amb el overbooking que tenim avui a la sala l'hem habilitat al hall de l'edifici central on hi ha una exposició sobre la Torre de l'Aigua. Per nosaltres la Torre de l'Aigua no és només un símbol de la ciutat, sinó que òbviament
va fer un servei a la ciutat durant uns quants anys com a dipòsit de subministrament que després ens explicaran. No? Estem parlant d'un dipòsit de 300 metres cúbics que va ser catalogat com un edifici dels primers en formigó armat i és un dels 100 edificis de patrimoni industrial del nostre país. No? Jo no faré una explicació extensiva de la tota l'aigua perquè per això ara presentaré la taula que ens acompanya. El que sí que faré una mica d'explicació de cadascun d'ells i el que avui ens explicaran. No? En primer lloc tenim el Josep Alavedra, historiador, membre de la Fundació Bosch i Cardellach, que ens situarà l'espai temporal d'aquella època per situar-nos una idea, no?, de l'any 2012 a l'any 20, de com era Sabadell i el per què es necessitava fer un edifici com la Torre de l'Aigua. D'acord? Després donarem peu al Francesc Roca, que és enginyer i és el director d'operacions de la nostra companyia. Perquè ho tingueu present, és el màxim responsable de que aquell miracle d'obrir l'aixeta i que surti aigua, doncs és el principal responsable. I dic miracle, perquè avui en dia no se li dona prou valor, no? Però penseu que al món hi ha, segons l'OMS, hi ha més de 2.100 milions de persones que malauradament no tenen aigua potable. I si això tanquem el cicle integral de l'aigua, més del doble, és a dir, 4.500 milions de persones, és a dir, 6 de cada 10 no tenen un sanejament adequat. No? Doncs bueno, nosaltres, afortunadament, això no és un problema, gestionem la xarxa, més de 600 quilòmetres de xarxa, és a dir, si agaféssim les canonades i si les poséssim una darrere l'altra, estaríem parlant que gestionem una canonada de Barcelona a Madrid. Tenim aquí un centre de control que no podrem visitar avui perquè no som massa gent, però jo que convido a que el visiteu perquè és on gestionem tota la infraestructura de Sabadell d'una manera excel·lent. Si em permeteu dues dades més, tenim un rendiment de la xarxa per sobre del 80%. Ja sé que aquesta dada, si no dic una altra complementària, no aporta gaire valor, però està per sobre del 80%, poques ciutats de l'estat espanyol ho poden dir, i nosaltres estem al 82%. I fa just un any, després d'una conferència que va donar el president del nostre accionista majoritari, l'Àngel Simón, va dir que Aigües de Barcelona era la companyia del món que menys havia tallat l'aigua als seus ciutadans, concretament 8 segons en tot un any per cada ciutat de Barcelona. I jo li vaig demanar al nostre director general que féssim el càlcul i resulta que nosaltres ho hem tallat només 4, amb la qual cosa doncs podem dir molt orgullosos que no sé si serem la primera d'Espanya o no, però que gestionem de manera excel·lent el servei a la nostra ciutat. El Francesc, com deia, director d'operacions, ens explicarà la torre des del punt de vista enginyeril i arquitectònic i també l'ús que va fer com a dipòsit d'aigua durant uns quants anys. I finalment tenim el Joan Serra i Renom, nét de l'arquitecte municipal, molt els coneixereu perquè és el propietari de l'Arc del Vitrall que està al carrer Sant Quirze, que ens donarà la visió com a net. Jo he pogut compartir abans un cafè amb ell i ens explicava molt les característiques de la seva família i el posicionament del seu avi, no?, que va morir molt jove, a una edat de 50 anys, però que ha deixat un conjunt arquitectònic a la nostra ciutat d'un valor incalculable. No? Moltes gràcies. Primerament, agrair a l'Aigua Sabadell, agrair al seu president, Enric Blasco, el fet d'haver-me convidat, de poder estar aquí amb vosaltres, amb tots vostès. Agrair també a l'Elisabet Santa Cruz i a l'Òscar, que d'alguna manera doncs, són ells els que ens van una miqueta instigar doncs, a venir aquí a fer aquesta petita doncs, xerrada, aquesta petita ponència. I com no, doncs, amb Joan Serra, que una miqueta és el responsable de que jo estigui una miqueta aquí. No? Bé, jo us faré una miqueta, molt ràpidament, us faré una pinzellada de l'època aquesta en què va ser construïda la Torre de l'Aigua. Ja que parlem de centenaris, esclar, hem de pensar que esclar, fa 100 anys de la Torre de l'Aigua, però també fa 100 anys de la Primera Guerra Mundial, de la Gran Guerra, entre altres coses. I clar, una miqueta per entendre, per capir com és que la Torre de l'Aigua es comença o s'aprova el projecte, això ens ho explicarà en francès, suposo més detalladament, doncs el 1915, que és quan s'aprova el projecte per construir aquesta Torre de l'Aigua, perquè una de les característiques, i m'avanço potser, que sempre hem tingut aquí a Sabadell, és la manca d'aigua.
i sempre ens ha mancat. I clar, i haver-hi una indústria tèxtil que ja des de finals de, o des de començaments del segle XIX i ja de finals del segle XIX, que ja es va convertir en la Manchester of Catalonia, amb molta indústria tèxtil, aquesta manca d'aigua, no solament pels habitants, sinó per les fàbriques, doncs ja va ser més urgent. No? Doncs bé, jo us faré una pinzellada de tota aquesta època. Estem al 1914. Què passa el 1914? Doncs el 1914, el juny de 1914, esclata, doncs, hi ha l'assassinat de l'hereu de l'imperi austro-hongarès, l'arxiduc francès, Sarajevo. És l'atemptat de Sarajevo, que mora, doncs, ell i la seva dona. Automàticament, doncs, aquí ja s'entra en una guerra entre Sèrbia i Àustria. Aquesta guerra, que primerament era entre aquestes dues nacions, doncs es comença a estendre i s'hi van sumant a cadascuna d'elles, s'hi van sumant diferents països. I aquesta guerra, en principi, que era entre dos, doncs es comença a internacionalitzar. I arribem, doncs, ja al 1914, doncs, aquest conflicte importantíssim que marcarà tot el segle XX, ja veureu que això ens condicionarà molt aquí a Sabadell, que és la Primera Guerra Mundial o Gran Guerra, que d'alguna manera, doncs, és la primera guerra aquesta de nacions, tot i que alguns historiadors parlen que realment la primera guerra, doncs, internacional, doncs, va ser la guerra, doncs, de 1704-1705, que és la guerra, doncs, de successió espanyola, que és la famosa de 1714. Però, bueno, sense entrar en polèmiques, doncs, aquesta guerra es considera, doncs, que és la primera guerra o gran guerra que, d'alguna manera, doncs, enfronta moltes nacions. I automàticament aquí es formen dos bàndols, això anirem molt ràpid, es formen dos bàndols, es forma els bàndols dels imperis, que es diu, o sigui, de l'imperi austro-hongarès i de Turquia i Bulgària, i llavors l'altre bàndol, que és el bàndol dels aliats. El bàndol dels aliats, doncs, que hi haurà, doncs, com sabeu, França, Anglaterra, Rússia, hi haurà el Japó, i finalment el 1917 també hi entrarà, doncs, Estats Units. I llavors les diferents potències, les diferents nacions, es van posant un a cada bàndol. El bàndol dels imperis centrals, doncs, és un bàndol, doncs, que està més armat, està més preparat. I l'altre bàndol dels aliats és un bàndol, doncs, que té més capacitat, doncs, humana a nivell de demografia, agafa molta més gent. Bé, què passa? Doncs esclata aquest conflicte i la monarquia espanyola, en aquella època estem amb la monarquia d'Alfons XIII i el president del govern, doncs, és l'Eduardo Dato. I Espanya es declara neutral. O sigui, no va intervenir en aquesta guerra directament, no? I automàticament, doncs, aquí a la monarquia espanyola ja es van, a nivell de premsa, a nivell de societat, es van fent diferents simpaties cap un dels bàndols, cap al bàndol dels aliats o cap al bàndol dels imperis centrals, d'Alemanya o dels països aliats. I llavors ja una miqueta aquesta és la situació, no? Però clar, aquí què passa? Que l'entrar a aquests països, aquesta guerra entre Europa, què passa? Doncs que no poden, per exemple, totes les empreses tèxtils i una sèrie d'empreses després de productes de matèries primeres, doncs no poden produir perquè estan en guerra, esclar, s'estan enfrontant. Què passa? Doncs, ja anant una miqueta aquí a Catalunya i concretament a Sabadell, i ara comencem la ponència, doncs d'alguna manera, doncs, Sabadell, com que ja era una de les ciutats, era la cinquena ciutat de Catalunya, amb nombre d'habitants i amb potencial econòmic, doncs, hi havia molts telers i ara una potència tèxtil. Llavors, què passa? Doncs que les potències, principalment aliades, França, doncs encarrega els fabricants i els prohoms d'aquí a Sabadell que fabriquin uniformes, que fabriquin mantes i fabriquin, doncs, tota una sèrie de peces de llana pels exèrcits, perquè, esclar, ja estan en guerra. Esclar, per exemple, Bèlgica, que de seguida s'envaeix pels alemanys, doncs totes les fàbriques de tèxtil, inclús del nord de França, doncs no poden produir, doncs, les mantes ni poden produir els uniformes, etc. I tot això s'encarrega, doncs, a Sabadell. Què passa? Doncs que aquí a Sabadell hi ha un auge econòmic, és a dir, i aquí sí que començaríem a passar la... Aviam si ho faig bé. Exacte. Ens trobem en aquesta situació, que és el que deia, doncs, en Pere IV, en Joan Oliver, que com sabeu era net d'en Sallarès, que era un dels prohoms i fabricants de Sabadell, que ell defineix aquesta època de la Primera Guerra Mundial. Aquí ell tenia 7 anys, si no recordo malament, 7 o 8 anys, aquí era molt jove,
Però en una entrevista que se li va fer el 1979, ell parla d'aquesta època que se'n recorda, no? I diu, en una ciutat on corrien els diners, perquè no parava de fabricar teixits aprofitant la Primera Guerra Mundial, que és això que us deia, no? Aquests uniformes, aquestes mantes, etc. Encara avui l'expressió fer mantes vol dir fer-se ric, perquè mantes era el que es fabricava a Sabadell, sobretot per als soldats francesos. És a dir, hem d'entendre doncs, Sabadell amb aquesta situació, eh? Amb aquesta situació doncs, que arriben aquests encàrrecs, les fàbriques comencen a treballar a dojo i llavors aquí hi ha una gran feinada. Llavors una miqueta doncs, veiem això. No? Sabadell, aquella època, el 1914, té 32.398 habitants. La població activa era 11.303. A la indústria llanera, és a dir, a la tèxtil, que aquí eren potents, nosaltres estàvem especialitzats sobretot amb l'estam, amb els teixits de llana d'alta qualitat, a diferència de Terrassa, nosaltres érem, els fèiem més macos, més potents. Doncs a la indústria llanera doncs, treballaven 5.156 homes, 2.750 dones i 456 nens. Clar, estem parlant d'una època on els nens treballaven. Sí. Vosaltres ara, això, doncs, aquella època, estaríeu doncs, treballant no? entre els telers i totes aquestes... coses. Dibuixem també una època, m'ha agafat molt ràpidament, de 1913 a 1920, que és quan es construirà la Torre de l'Aigua, els ajuntaments que tenim són conservadors, tot i que hi ha una oposició doncs, important cada vegada més de republicans, de federals, de catalanistes, etc. No? L'alcalde que tenim a 1913 és en Silvestre Romeu, que aquest és el que es va fer a Torre Romeu, per això es diu Torre Romeu, perquè es va fer la torre d'en Romeu. I aquí, bueno, entre parèntesis, 19 eren els diputats que tenien, o sigui, tenien majoria conservadora. 1915 tenim en Feliu Griera i el 1917 entra Joan Ferreres, que aquest Joan Ferreres ja és de la Lliga de Cambó, i en Pere Pasqual, que també és de la Lliga, de la Lliga regionalista. És a dir, tenim uns ajuntaments conservadors, entre parèntesis, tenia un nombre de diputats i el restant fins a 27 doncs, són els diputats, diguéssim, d'esquerra, per entendre's. Per tant, aquí hi havia una majoria conservadora. En principi, els conservadors, al començament de 1914, eren els que eren favorables als alemanys, perquè els alemanys, o sigui, els imperis centrals, eren els conservadors. D'alguna manera representaven l'ordre i la moral. En canvi, França i els aliats, com que França era hereva de la Revolució Francesa, doncs representava una miqueta el liberalisme, representava la llibertat, etc. No? I això en principi, doncs, els prohoms i inclús la premsa serà bastant conservadora. Això anirà canviant. I bé, això és una miqueta el que us deia. Vaig molt ràpid perquè m'estan avisant que ja no tinc temps. Tenim una gran demanda de França, Bèlgica i Alemanya. I Alemanya, que és clar, demanen doncs, totes aquestes mantes, etc. No? I una miqueta seguint els estudis d'Esteve Déu, que és el que ha treballat Esteve Déu i la Muriel Casals, en Pau Descansi, que és el que han treballat tot aquest aspecte del tèxtil, aquesta Primera Guerra Mundial, doncs tenim precisament el que comentava doncs, el nostre president, no? Que és aquest edifici en Sallarès 10, en Garriga Hermanos, Manuel Corominis i Francesc Llong, exportaven el 22,11%. Abans de la guerra, es portaven un 2,5%, o sigui, imagineu-vos, o sigui, els encàrrecs que hi havia de mantes, etc. De 1914 a 1916, principalment el que fabriquen les fàbriques són mantes i gèneres per uniformes militars. I el 1917, doncs, tota aquesta producció del tèxtil ja es dirigeix cap al consum civil i sobretot cap als països de Llatinoamèrica, principalment Argentina. Bueno, molt ràpid, vaig acabant. Aquí veiem, doncs el 1913, abans de començar la guerra, hi havia unes vendes de 300.000 quilos. Entre 1915 i 1919 hi ha més de 6 milions de quilos cada any. És una barbaritat. Bueno, aquí una miqueta també molt ràpid, això és 5 cas, Societat Anònima Arsets, assessor de cases de quadres i prim, etc. Doncs tenen uns beneficis d'un 92,7%. Entre 1913 i 1918. Això són dades contrastades a partir de la matrícula que va fer l'Esteve Déu, doncs a partir de la matrícula industrial. Això són dades doncs, objectives. I aquí tenim un problema molt gros perquè durant la guerra hi va haver-hi molta,
es va treballar molt, es va fer un gran benefici, però el problema va ser que els prohoms i els empresaris no van saber o no es va voler doncs, invertir, reinvertir, modernitzar la maquinària. I llavors, quan es va acabar la guerra, doncs, tot això doncs, va anar baixant. No? Va ser una miqueta el fracàs doncs, diguéssim, de no haver pensat totes aquestes coses. I bé, una miqueta, ja com que anem una miqueta també per reflexar això, pensem que a Sabadell hi havia molta premsa, era una cosa increïble, a diferència d'ara. Teníem la revista de Sabadell, la Gaceta del Vallès, el diari de Sabadell, Sabadell Federal, dels federals. També esmentar doncs, que aquí hi havia un nucli molt important d'esperantistes, que era la revista del Catalunya Esperantista, del Departament de Comerç, etc. I llavors la guerra, com sabeu, es va acabar, i es va acabar doncs, el 1918, l'11 de l'11, no? Que es va firmar el tractat. I llavors aquí a Sabadell hi havia un sentiment molt aliadòfil, i aquí és el Círcul Republicà Federal, que és l'edifici aquest que tenim un assaig ara a la Simfònica del Vallès, doncs, que es va celebrar amb una bandera francesa, doncs, celebrar tot això. I una de les coses també que es va fer aquí a Sabadell doncs, va ser, doncs, es va canviar la placa del carrer del Jardí, que se li va posar carrer de Bèlgica, que és el 1919 per celebrar totes aquestes qüestions. No? És a dir, que resumint molt, doncs, va ser tot aquest període doncs, va ser un període de molta riquesa. No? I una de les coses que va passar, i ara sí que acabo, és que el 1915, doncs, aprofitant aquesta conjuntura, doncs, es va aprovar a l'Ajuntament el projecte de fer un dipòsit, que serà la Torre de l'Aigua, per abastir d'aigua a Sabadell. Van començar les obres el 1916, es van inaugurar per la Festa Major del 1918 i el que em deia era el Francesc Roca, el 1921, és quan comença doncs, a funcionar la Torre de l'Aigua. I us deixo una miqueta doncs, amb el Francesc Roca. Perquè per mi ha estat un gran aprenentatge tota la història que m'he hagut d'empapar aquests dies de Sabadell. Jo no sóc d'aquí i la veritat és que ho he trobat apassionant i estic per recomanar als guionistes de TV3 que quan acabi el Colabrot que estan retransmetent ara mateix doncs, treballin en tot el que ha voltat el món de l'aigua a Sabadell. Molt bé, doncs posat aquest títol una mica pompós perquè costa molt explicar la Torre de l'Aigua sense explicar tota la problemàtica que gira al voltant de l'aigua a Sabadell tant abans com després de la mateixa. Com definim la qualitat d'un abastament d'aigua? Doncs a grans trets per quatre paràmetres. El volum demandat, és a dir, que tingui l'aigua que necessito. La continuïtat del servei, que la tingui quan la necessito. Que hi hagi una pressió mínima per arribar allà on hagi d'arribar i que tingui la qualitat requerida per consumir. Actualment, això era el que passava abans, actualment el quart, perquè veieu el que ha canviat, el quart és el primer. El primer és que l'aigua sigui de qualitat, si no ja es descarta. Antigament no, i ara ho veurem. I fins l'any 85, la història de l'aigua de Sabadell, i des de l'època de Pere III el Cerimoniós, any 1300 i pico, ha sigut una història contínua degut al creixement de la ciutat per anar complint tots aquests requisits que són canviants i cada cop són més exigents al llarg del temps. Llavors, com teníem l'aigua a principis del segle XX? Doncs el que teníem era que ens abastíem essencialment de dos sistemes, el sistema de la mina Marivinyals, que és una mina que ve des de Terrassa, i el sistema mina Ribatallada, que ve des del bosc de Ribatallada. Cada una d'elles operades per una empresa diferent. De tal manera que, així a grans trets, podíem dir que una operava el que seria la banda dreta i l'altra la banda esquerra, tot i que entre elles es solapaven. De tal manera que pel carrer podies trobar dos o tres xarxes de les diferents companyies en una mateixa vorera. Què tenim? La mina Terrassa acabava a tenir un dipòsit, que era el dipòsit de Serra Camaró, que és el que està al costat de la plaça Catalunya, i la mina Ribatallada acabava en els dipòsits clarificadors del carrer Villarrubia, on hi ha l'actual plaça Eduard Rissetti. Concentrant-nos en la banda dreta, perquè és la que va lligada a la Torre de l'Aigua, des dels dipòsits d'aquests clarificadors sortien diferents ramals. Un que era gratuït, que és el que anava a alimentar xarxes i safrejos i fonts públiques, i dos més que anaven distribuint-se per la ciutat, que aproximadament coincidien amb la via Massaguer i el carrer Covadonga. Què li passava a aquesta xarxa? Bé, hem dit que podien coincidir diferents xarxes, tant de la pròpia companyia com de l'altra,
i aquesta sèrie tenia diferents repartidors i aquests repartidors anaven distribuint per les ciutats. Llavors el sistema de repartiment era una ploma. La ploma és un sistema d'aforament que a Sabadell, perquè cada ciutat tenia la seva pròpia unitat de mesura, una ploma equivalia a això, a 0,025 litres per segon. I el que era un forat on es sabia que per allà passava aquesta quantitat d'aigua. Això són 2.000 litres al dia per casa. Perquè ens fem una idea, ara mateix l'abastament d'una casa deu ser d'uns 500 litres al dia. O sigui, era molta aigua per l'època. També és cert que ja abans a les cases hi havia animals i el consum no estava tan optimitzat com ara. Es rentava la roba en safrejos, etc. I molta gent tenia hort. No totes les cases tenien dret a ploma. De fet, estaven altament preuades. I per què no tenien ploma? Perquè és que no havia prou aigua per donar plomes. De fet, la construcció de les mines es finançava amb drets d'aigua d'una aigua que encara no es tenia. I això va donar peu a enormes conflictes i a la fallida d'alguna d'aquestes companyies que va tenir que ser sanejades. Ara li diríem estafa, a lo millor, d'això. De tal manera, fins i tot parlàvem abans de que la retribució d'alguns pagaments era en ploma. Els nens, alguns nens dels fills dels obrers que treballen a la indústria, els ser molt petits, anaven a treballar en la construcció de les mines, uns 30 metres sota terra, i les mines són d'aquesta alçada. I en lloc de pagar en diners, se'ls hi pagava amb una ploma, i aquesta ploma després es podia revendre i era on es feia el pagament. Molt bé. Llavors ens trobem un moment on que es va repetint la història de qualsevol ciutat que creix en un lloc on no hi ha un excés d'aigua, que és la demanda insatisfeta. Què li passa a les mines? Doncs les mines depenen de la quantitat d'aigua que plou i és altament variable en el Mediterrani. Abans ho era, ara també, ara segurament més, i el rang d'aigua captada podia oscil·lar de 300 a 2.000 metres cúbics al dia. Això és una barbaritat. De tal manera que en un moment en què hi ha una població ja molt important en la ciutat, el que està succeint és això, doncs que hi ha problemes de salut pública, hi ha diferents brots epidèmics, i entre ells el tifus, i es produeix mort de forces persones. Llavors, després d'infinits conflictes i intents de l'Ajuntament de comprar drets d'aigua dels pous dels industrials, perquè això no ho hem dit, però cada indústria tenia el seu propi pou, estem parlant de l'abastament a la població, i no van ser molt fructuosos perquè l'aigua era el poder, és com l'electricitat ara, i no, la gent no estava disposada a cedir, els industrials no estan disposats a cedir l'aigua dels seus pous. Arriba un moment en què l'Ajuntament pren consciència del tema i sota unes falses excavacions arqueològiques a la zona del riu Ripoll inicia unes prospeccions d'aigua i una construcció d'una mina, que actualment encara està operativa, d'una mica de mina de poca fondària que travessa el riu. Déu nos en guarda fer-ho ara, que apareix la Guàrdia Civil i ens enxirona rapidets. A continuació es va posar una motobomba i es va pujar l'aigua fins al dipòsit Vilarrubias i més o menys encara vam poder anar tirant alguns anys més. Però què passa? Que el creixement de la ciutat no decau. Després ho veurem amb un esquema, tota aquesta sobredosis d'informació, que ho veureu molt més clar. Què és el que succeeix? Que una de les àrees de major creixement és el que serà el futur o l'actual barri de la Creu Alta. I què li passa en el barri de la Creu Alta? Que està per damunt del carrer Villarrubias. Per tant, no hi ha manera de tirar l'aigua enrere en moments. Avui en dia amb una bomba ho resoldríem, però en aquella època les bombes tot just estaven començant a desenvolupar-se. Llavors, per tal de poder disposar de la pressió suficient per portar l'aigua, es decideix construir aquest dipòsit elevat d'uns 300 metres cúbics. Jo el primer que vaig pensar és dir, des d'un punt de vista tècnic, vaig dir, quina tonteria, per què no van fer un dipòsit arran de terra i s'haguessin estalviat tot això? Bueno, doncs perquè la cota equivalés a la que té la torre, haguessin hagut de construir el dipòsit on comença l'avinguda Matadepera, que en aquell moment estava molt lluny d'on havia el requeriment d'aigua i a saber de qui eren els terrenys. Llavors, efectivament, la Torre de l'Aigua és emblemàtica per moltes coses. És la segona construcció en formigó armat de la ciutat. Llavors, és una tècnica clarament molt, molt innovadora. Està clar que volia ser un element representatiu de l'època. Al final de la presentació veurem per què.
i el pressupost és de, va ser de 100.000 pessetes, són uns 650 euros d'ara. No hem trobat la manera de fer la conversió, però segurament podríem parlar de mig milió d'euros fàcilment. L'obra va durar uns 2 anys i mig aproximadament i estava dotada de diferents automatismes de control d'alta definició. En concret seria aquest, que seria un, sí, seria una varilla que des de fora amb uns prismàtics es podia veure el nivell d'aigua que hi havia a la torre. Molt bé. Què li passa a la torre? Doncs, bueno, doncs comença a funcionar l'any 22 donant aigua als safrejos, a partir del 23 comença a donar aigua a particulars. A l'any 52, després ho veurem amb un esquema, es produeix un canvi molt important a nivell de com funciona la xarxa, perquè es porta l'aigua des de la carretera de les Aigües de Barcelona, una canonada de 15 quilòmetres que encara avui està en ús, que el que fa és que aquest dipòsit passi a treballar a final de la xarxa. Llavors, què passa? Que quan els moments en què arriba més aigua de la que es gasta, es comencen a produir sobreeiximents d'aquest dipòsit. Fins que s'arriba un moment que durant els caps de setmana s'aïlla de la xarxa perquè l'aigua no sobreeixi i en la següent gran infraestructura que es fa, que és l'any 67, portant aigua des de Cerdanyola, i es decideix que quedi fora de servei perquè l'aigua, perquè el dipòsit ja no aporta res, més aviat genera problemes. Anem a veure-ho ràpidament això amb un esquema. Tenim Sabadell, en parèntesis tenim les cotes, Sabadell abans del segle XVIII, per exemple, cota 175 seria on comença la Rambla, riu Ripoll 144, 30 metres de diferència, si no tens bomba, per molt a prop que estigui el riu, l'aigua no la puges, i l'orografia del riu Ripoll fa que si haguéssim de fer un aqueducte hauríem d'anar a Castellà, a buscar-lo. Què és el que ens passa? Entre el segle XV i el 96 es van desenvolupant totes aquestes mines que hem dit del cantó de Ribatallada. Després, a l'any 78, la famosa mina de Terrassa, que com veieu Terrassa està a una cota molt alta, 2,94, però està a 10 quilòmetres d'aquí. I quan l'aigua arriba aquí amb un 1% de pendent, acaba en el dipòsit de Serra Camaró, que és a la mateixa altada que el dipòsit Vila-rúbia. Estan aproximadament a la mateixa cota. Per tant, poden abastar a la mateixa zona. Què succeeix a partir del 1904, quan hi ha la incorporació del barri de la Creu Alta a Sabadell? Ens trobem que la cota aquesta ja va en 1904, la cota de la Creu Alta és del 197 en amunt, no podem portar aigua i és quan hem de construir la Torre de l'Aigua, que està a la cota 198 i que a l'avant està a la 223, i així comencem a treballar i coincideix amb el bombament d'aigua del riu Ripoll. Això va resoldre l'aigua, la portada d'aigua del riu Ripoll durant 10 anys més, però sobre l'any 30 es va tenir que fer un requeriment de nova aportació d'aigua des de Barberà, també que s'alimentava contra la torre. I expliquen l'anècdota que el bombament estava al començament del carrer Covadonga i que amb uns prismàtics miraven a l'indicador de la torre per veure si es podia bombar o no es podia bombar. L'any 52 el que tenim és l'aportació des de la mina Grot de Barcelona, com veiem, la cota dels dipòsits és molt alta ja, Serra Galliners 240, molt per damunt de la torre, que és quan comencen tots aquests problemes i que finalment es resolen amb la portada de Cerdanyola i la construcció del dipòsit de Can Llong, on la torre ja no té cap sentit. I per tranquil·litat vostra podem dir, perdó, encara l'any 1980 es va fer una prospecció amb un pou al riu Ripoll, l'aigua està a la cota menys 60, és a dir, està per sota del nivell del mar, l'aigua que sortia no era de qualitat ni en quantitat prou suficient, i el que es va fer finalment és fer un conveni amb l'actual Aigües Ter Llobregat, que des de l'any 85, per a vostra tranquil·litat, garanteix que tinguem aigua necessària i en accés fins i tot si cal a Sabadell. Llavors, per acabar, voldria donar un agraïment com a tècnic, com a ciutadà del Vallès i com a adoptiu, si voleu, de Sabadell, a tots els implicats en la construcció. Perquè, havent pogut construir això, aquest és un dipòsit propietat de la companyia d'aigües de Sabadell, és el dipòsit del polígon Probassa, que dona aigua a la zona de Barberà, podent haver construït això, van construir això. I, finalment, volia donar les gràcies al Francesc Jon, que està aquí sentat, que és qui m'ha transmès tots els coneixements perquè jo avui pugui explicar tot això. Moltes gràcies. Bé, bona tarda. Ja m'han presentat, soc Joan Serra Renom,
Soc mestre vitraller i la meva feina em porta molt sovint a tenir que enfrontar-me amb material de restauració de finals del 19 a principis del 20, per tant, vitralls d'època. I aquest fet fa que remeni tot aquest material que mica en mica m'ha anat com aficionant i per tant ja no només com a feina professional sinó també per un volguer, doncs m'he anat convertint una mica en un documentalista dels vitralls d'època de Sabadell, no? Per tant, amb un material que seria coetani de la peça que avui estem festejant, que és la de la Torre de l'Aigua, no? I en aquesta feina de documentació, doncs, m'he trobat sovint amb la dificultat de coses que semblaven molt clares, a la que ja has anat volent entrar, doncs arribava un moment que perdies el fil i es feien uns buits, diguem, informatius o documentals importants, no? I és en aquí on em baso per poder fer aquesta aportació avui en aquesta conferència, i que anomenaria l'autoria arquitectònica de la Torre de l'Aigua un dubte raonable, És aquí on vaig veure la necessitat, ara que es celebraria i que es celebra ara el centenari, doncs de buscar persones que em poguessin portar molt enllà, molt apropar-me molt a l'origen d'aquesta construcció, perquè poguessin donar el seu testimoni precisament del que ells en el seu entorn o de les seves vivències havien tingut, i que poguessin aportar una mica de llum a el que és aquesta autoria, no? Ara passarem unes filmacions en les quals participaran primer Teresa Renom Gambús, la segona filla de Josep Renom i Costa. Veureu una persona que està a punt de fer els 102 anys, però tot i que va tindre fa un temps una feridura i per tant té una certa dificultat en la parla, doncs està fent una vitalitat i una vivesa que molts voldríem. Després, el segon testimoni serà el de la filla petita de Bartomeu Martí, que va ser el delineant dins de l'equip de Josep Renom. La Magdalena, vaig tindre l'oportunitat de poder xerrar amb ella, poder-la conèixer al setembre, i també la pega de saber després, al cap d'unes setmanes, doncs, que ja ens havia deixat. Però tot i així vaig poder tindre la sort de tindre el seu coneixement i també de poder tindre aquest testimoni. I el tercer testimoni és el de la Mireia Isard Gavarró, que és neta de l'enginyer de Francesc Isard Pas, que va ser el que va tindre la idea i va tirar endavant juntament amb els que van aportar la seva part arquitectònica i la part tècnica, doncs van tirar endavant el que és la construcció de la Torre de l'Aigua. Per tant, ara mirarem aquests pocs minuts d'aquests testimonis. Hola, em pots dir el teu nom? El nom. I a quin any vas néixer? L'any 16. L'any 16, molt bé. I qui era el teu pare? El pare de Josep Renom i Corta. I quin ofici tenia? Era arquitecte. I va ser arquitecte municipal de Sabadell. I de les obres que va fer el teu pare, de quan eres petita, de quin en tens un record especial? De la Torre de l'Aigua. I per què en tens aquest record? Perquè hi anàvem a passejar per allà. I recordes l'aparellador, el que ajudava el teu pare, com se deia? El Martí. I tu què te'n recordes del Martí amb la Torre de l'Aigua? Tu què feies? Home. Hi havies anat alguna vegada? Una vegada. Jo em penso que només una, però... I què te'n recordes d'aquesta vegada? Explica-ho. Que vam entrar allà dins de les banques, i vam tot de nois que volíem entrar, i el Martí es va fer fora tots, i vam entrar i de cap a dintre, va trencar la porta per dintre, i nosaltres vam anar, jo vaig anar seguint. I què va anar a fer allà el Martí? Què feia el Martí allà? Home, prenia mides, amb aquelles coses que donin aquí. Amb les eines de prendre mides i els aparatos. Sí. Està bé. I tu, mentrestant, què feies per allà? Jo andava més distreta per dintre, corrent. I que pujàveu escales amunt? Escales amunt. Sí, i fins on anàveu?
Oi, fins per damunt. Fins al tot? Sí. Està bé, està bé. I sempre que passo per damunt, miro sempre. Com us dieu de nom? Magdalena Martí Teixidor. Teixidor. És indiscret que us pregunti l'any que vau néixer? No, no, el 1934. El 34, molt bé. I sou filla de? Bartomeu Martí Soler i Narcisa Teixidor Govern. Com va passar a fer d'aparellador? Perquè el vostre pare era aparellador, sí, eh? Sí, el meu pare li agradava molt fer dibuix. Ah. I a la nit, els dies de cada dia a la nit, se'n anava a l'escola industrial i dibuixava a dalt. I el senyor Ronald me'l va veure. I li va dir que t'agrada molt això. I jo li m'agradaria ser arquitecte, diu, però ja he fet tard per ser arquitecte. I llavors se va emportar de tots vingues al meu costat, al meu costat. I va ser que va començar a treballar per... A formar part de l'equip d'en Josep Renom. Sí. Molt bé, molt bé. L'arquitecte qui era de la Torre de l'Aigua? No, el senyor Renom. El senyor Renom. I l'aparellador era el vostre pare. Quin és el teu nom? Jo sóc Mireia Isard Gavarró. Sóc filla de Francesc Isard Llong i neta del Francesc Isard Bas, que va ser l'enginyer de la Torre de l'Aigua. Junt amb l'arquitecte Renom, al carrer Josep Renom, cantó Via Massaguer, hi havia l'escola de Betània. I els meus pares sempre deien, mira, veus, ara aneu a l'escola del carrer Josep Renom, d'on vam treballar junts els avis, a l'avi, amb l'arquitecte de la Torre de l'Aigua. I sempre s'havia sentit que la Torre de l'Aigua l'havien fet el Renom i l'Isard, un enginyer, i el Renom l'arquitecte. Bueno, dediquem també una part d'aquest aplaudiment i reconeixement a la Magdalena, que ja ens va deixar i que realment vau veure que era una persona que estava molt experta i amb el record molt clar del que havia viscut a casa de petita. No? També m'explicava que el seu pare alguna vegada amb els seus germans els havia portat a la Torre de l'Aigua i des d'allà dalt els ensenyava a Sabadell. I, bueno, bé. La segona part d'aquesta aportació meva serà la d'un altre testimoni que no tenim aquí, però que en canvi sí que tenim els estudis que va fer sobre Josep Renom. Jo diria que potser és la persona més coneixedora de l'obra de Renom. Quan era jove, ja nano, es veu que anava per Sabadell i només per l'estil i pels elements arquitectònics reconeixia l'obra de Renom. I per tant, quan en el 1999-2000 la Fundació Bosch i Cardellac doncs, va apostar per fer un estudi complet de l'obra d'en Renom i li van encarregar amb ell doncs, aquest estudi doncs, en Josep Casamartina Parassols, a través de tot el coneixement que ja tenia, de tota la proximitat que va poder tindre en els arxius de Cal Renom, més els arxius de l'arxiu històric, etc., doncs, va poder fer un llibre, una obra, crec que molt important, que és Josep Renom, arquitecte, del qual m'agradaria ara llegir-ne alguns fragments que tenen que veure amb el que és la construcció de la Torre de l'Aigua. La Torre de l'Aigua, i es pregunta, en col·laboració amb Lluís Homs, es conserva en perfecte estat, és el Pepes, en el qual consta com a autor Lluís Homs. Tot i tenir molts elements propis de Renom, la Torre de l'Aigua presenta alguns problemes d'autoria. Els plànols del projecte, que es van construir tal qual, estan signats per l'arquitecte Lluís Homs, director tècnic de Construcciones y Pavimentos S.A., l'empresa guanyadora del concurs que havia convocat l'Ajuntament l'any 1915. I, en canvi, oficialment, el director de l'obra va ser Renom. En la documentació conservada en l'Arxiu Històric es diu que la prefiguració de la torre ja venia donada en les bases del concurs, el jurat del qual figuraven Renom i l'enginyer municipal Miquel Sampere. Solament es van presentar a temps dos projectes, el de Construcciones y Pavimentos S.A. i el del constructor Josep Maria Barenys, amb plànols del jove arquitecte noucentista Isidre Puig Boada. A l'esmentada documentació també es diu que van fer-se algunes millores estètiques al projecte guanyador, el plànol del qual no porta data. També resulta curiós que l'obra no la dirigís Homs, que era precisament el director tècnic de l'empresa constructora i, per tant, l'encarregat de dirigir-la. D'altra banda, a l'arxiu privat de Renom hi ha esbossos del portal i de la base de la torre.
És molt possible que abans del concurs ja estiguessin decidits la configuració i el material, en aquest cas el formigó, un sistema que Renom començava a utilitzar a l'època i en què la Casa Construcciones y Pavimentos s'havia especialitzat i s'haguessin convocat en el concurs per un pur formalisme i el projecte, doncs, fos en realitat de Renom, potser amb algunes aportacions d'OMS a nivell tècnic. El fet que l'Ajuntament hagués concedit també un import igual al del premi al projecte d'Isidre Puigboada confirmaria aquesta teoria. També cal tenir en compte la participació de l'enginyer Francesc Isard Ibàs, autor del projecte tècnic de l'elevació de l'aigua des del riu Ripoll fins als terrenys de la torre i promotor de la idea de construcció d'aquest gran dipòsit que ha passat a ser l'emblema de la ciutat. I després, per últim, el tercer testimoni seria el meu personal com a familiar voldria recalcar com a primer el fet que Josep Renom va morir realment en un moment que no, segur que no li tocava, als 50 anys. Per tant, va haver-hi molta obra, molts projectes, molta cosa a mig fer que va quedar allà així tal com va arribar el 1931. També situar com va quedar la vídua. La vídua tenia 5 filles i en aquell moment estava esperant un fill, per tant va quedar amb 6, amb tota una prole de 6 canalles per tirar endavant. Per tant, realment les preocupacions segur d'aquesta persona, de Maria Gambús, doncs, van ser exclusivament el tirar endavant la família. Poc després, al cap d'uns anys, va esclatar la Guerra Civil, 1936, i tot això el que comporta de trauma i de dificultats a nivell col·lectiu i a nivell a tots nivells, doncs per fer una continuació doncs mínimament harmoniosa i ordenada de lo que és la quotidianitat de les vides de les ciutats, etc, no? I també de la memòria, I no és fins que ve la transició i comencem doncs a tindre altra vegada una preocupació col·lectiva, no només personal, individual, d'historiadors o de gent especialitzada, sinó col·lectiva, doncs de començar a recuperar la memòria de lo que és el patrimoni, de lo que és la catalogació de béns, etc. I és en aquest moment, evidentment, passat tot aquest transcurs de temps, doncs que ens trobem davant de moltes coses, entre elles la Torre de l'Aigua, i és evident que mirem els planells, veiem signats per Lluís Homs i, per tant, l'autoria de la Torre de l'Aigua és de Lluís Homs, cosa automàtica, que és molt lògica, no? També voldria comentar la meva experiència com a familiar de la família de Josep Renom, de la Via Massaguer, doncs que el que jo tinc, el que jo us puc comentar és que és una família, diria, austera, sense una necessitat d'aparentar ni de posar-se medalles de coses que no siguin. Això és tal com jo ho he viscut i, per tant, puc dir que realment si a dins de l'àmbit familiar s'ha dit que la Torre de l'Aigua l'havia fet l'avi, Josep Renom, doncs a mi això em dona una força clara, no? Podria inclús dir que si no arriba a ser per, jo crec, l'encert de la Fundació Basqui Cardellach de fer aquest estudi, d'apostar aquest el 1999-2000 per el que se'n podria dir l'any Renom, on es van fer exposicions, on es van fer conferències i on es va acabar fent també aquest llibre d'en Josep Casamartina sobre Josep Renom arquitecte, doncs molt probablement per la forma de ser discreta de la família doncs no es hagués fet res i, per tant, moltes coses que amb el llibre i amb els estudis que es van fer doncs van poder quedar concretades, doncs simplement hagués anat passant el temps i també l'oblit, no? Per tant, doncs, aquesta podria dir és l'aportació que jo faig a nivell familiar i també voldria dir que res de tot això va per menystenir la figura de Lluís Homs. Si tinguéssim un forat i poguéssim veure de ben segur alguna reunió de les que es deurien fer en la preparació de la construcció de la Torre de l'Aigua i veuríem doncs, Lluís Homs, veuríem en Josep Renom, veuríem en Francesc Isard, en Miquel Santpere i d'altres que van participar en la construcció de l'obra, de ben segur veuríem que tot allò estava més que clar i que doncs, cadascú doncs, devia fer la seva aportació bàsica i necessària doncs, a nivell tècnic, a nivell arquitectònic, a nivell d'enginyeria o en el nivell que fos. Per tant, aquí acabo aquesta meva aportació a el que en diria l'autoria arquitectònica de la Torre de l'Aigua, un dubte raonable. Gràcies.
Bé, i ara per acabar, bueno, hem triat tres preguntes de les diferents que ens han passat i seria una per a cada ponent. Per exemple, Josep Alavedra, abans has fet una referència a que a l'època doncs, hi havia molts o diversos mitjans de comunicació, de premsa en aquest cas, escrita. En aquests moments en què hem estat alguns dies sense el diari de la ciutat, el diari de Sabadell, i ara ja el tornem a trobar als quioscs, podries fer un paral·lelisme entre la situació de la premsa a l'època, ens demanen? És el que em comentàvem, si del 1914 al 1918, aquí al Sabadell, doncs teníem sis publicacions que sortien regularment, és a dir, que es compraven al quiosc, que tu podies anar de premsa diària. Teníem en primer lloc la revista de Sabadell, que la revista de Sabadell és de finals del segle XIX i dura fins a l'any 1935, que és la família que està, és la revista que està vinculada molt a la família Turull, i que el director va ser molts anys en Manuel Ribot i Serra. Llavors també tenim l'altra revista, una altra publicació, que és la Gaseta del Vallès, que aquesta va ser fundada, doncs, tot i que no, o sigui, no sortia públicament, però pel doctor Fèlix Cerdà i Salvany, que va ser entre altres coses, doncs, el que va, doncs, encoratjar i el que va ser un dels fundadors el fundador de l'Acadèmia Catòlica. I llavors teníem, com bé deies, teníem el diari de Sabadell, que el diari de Sabadell es funda el 1910 i el diari de Sabadell, doncs, dura fins a l'any 1936 amb diferents capçaleres, i per exemple a l'època aquesta, doncs, hi col·laborava, doncs, en Rovira i Virgili, hi col·laborava l'Arús, hi havia col·laborat també en Pere IV, en Joan Oliver, etcètera. No? Llavors també tenim, que us he passat a la foto, també tenim el federal, que és l'òrgan del Partit Federal dels Republicans. Llavors també hi havia el diari, la revista aquesta dels esperantistes, i llavors la del Departament de Comerç. És a dir, hi havia sis periòdics que es podrien comprar, doncs, al quiosc. O sigui que és una quantitat impressionant, pensem, amb 32.000 persones. Déu-n'hi-do. Sí, i a part d'això, a més, hem de tenir en compte, això sense comptar, diguéssim, revistes i pamflets, amb el bon sentit de la paraula, d'organitzacions, de partits, d'associacions, que aquí hi havia un teixit cultural molt gran. O sigui, estem parlant només de revistes i periòdics, o sigui, del quiosc. Sí, sí. O sigui, que és una cosa impressionant. Impressionant, sobretot si comparem amb la situació sí, actual. Sí, comparem amb ara. Molt bé, una altra pregunta per al Joan Serra. El Carles, un assistent a la conferència, ens pregunta que ha sentit en alguna ocasió que en la revista d'arquitectes del Col·legi d'Arquitectes de l'època es va fer una necrològica especial per al Josep Renom quan es va morir. Si n'ha sentit a parlar o si en saps alguna cosa al respecte? L'he de passar el micro. Ah, sí. Bé, això també ens en parla en Josep Casamartina en el llibre, i en la revista d'Arquitectos Municipales d'Espanya, en el moment en què va morir Josep Renom, un arquitecte proper, que era Melcior Vinyals, que era l'arquitecte municipal de Terrassa, va fer una necrològica realment extensa, pràcticament era un reportatge, en el qual en allà fa constar com exclusivament de l'obra de la Torre de l'Aigua el Josep Renom. I per tant també és una aportació important que ara estem estirant el fil i estem buscant documentació, perquè també és una data important a portar dins del treball, diguem, que estem fent en aquest centenari, que és aquesta creació del dubte raonable de l'obra arquitectònica de la Torre de l'Aigua. Molt bé, gràcies. I per acabar, l'última pregunta per al Francesc Roca. Ens comenten o ens demanen que la companyia d'aigües ha fet diferents rehabilitacions a la torre amb posterioritat a la seva cessió a l'Ajuntament. Ens pots dir o concretar en què consisteixen, sisplau? Bueno, primer hauríem de corregir la paraula cessió, perquè la propietat sempre ha sigut de l'Ajuntament de Sabadell i la companyia l'únic que feia és en feia usufructe. O sigui, no la retorna a la ciutat, sinó que ja era de la ciutat. Llavors el que es va fer, quan va quedar en desús, es va fer una rehabilitació general de lo que és l'estructura. Això seria, doncs, va ser el 67, entre el 67 i el 70 aproximadament. I després, quan la companyia d'aigües de Sabadell va fer 50 anys, això seria el 1999, el que es va fer és la il·luminació de la torre, que deu ser l'actual, imagino. Que és la que veiem a les nits, oi? Val. I amb això hauríem acabat. Agrair-vos molt i moltíssim que ens hàgiu acompanyat en aquesta conferència que ens feia molta il·lusió.
per commemorar el centenari de la Torre de l'Aigua i molt bona tarda a tots.